programes de Ràdio i Salvació. Em trobo darrere del monestir de Sant Cugat del Vallès, un dels llocs més coneguts d'aquesta ciutat, i ja comença a petar el calor, comença el xafogó i comencem a tenir molta set. Quan tenim set, doncs, alguns beuen molta aigua, altres beuen Coca-Cola, alguna cervesa, però hi ha una aigua, hi ha una set que no es pot saciar de qualsevol manera. T'estic parlant de la set espiritual que tens al teu cor avui, que potser avui estàs pensant, mira, el mes que ve quan cobri uns diners, compraré aquest cotxe que tanta il·lusió me fa, o aquells que estan esperant una parella, trobar una persona idònia, diu, quan trobi aquesta parella idònia, aquesta buit que sento al meu cor, ja no la sentiré més. És que molts de vosaltres heu anat a buscar aquestes coses, heu tingut aquest cotxe tan fantàstic, heu trobat aquesta parella, aquesta noia increïble, o aquest home, vosaltres dones, aquest príncep blau, i trobeu que la vostra set va en augment. És que no has anat a la font d'aigua viva, que és Jesús. Diu Jesús, li va dir a la dona samaritana, una dona que, pel que ens diu la Bíblia, aquesta dona intentava omplir el seu buit espiritual tenint un marit darrere l'altre. Tenia 5 marits i Jesús li va dir, aquest que tens no és el teu marit, és que estava amb una persona encara no casada. I diu, qualsevol que vingui a beure d'aquesta aigua, l'aigua que havia al pou, tornarà a tenir set. Però que begui de l'aigua que jo dono, és aquesta aigua espiritual que dona Jesús, aquests rius d'aigua viva, que és la plenitud de l'Espírit Sant, la presència de l'Espírit Sant, diu, no tornarà a tenir set mai més. Per què no avui li convides a Jesús i li demanes, Jesús, jo necessito de tu. Necessito que m'omplis aquests rius d'aigua viva, perquè Jesús te doni aquesta aigua, tens que primer reconèixer la teva vida com el teu Senyor i Salvador. Què significa aquestes paraules? Senyor significa que tu li dones l'autoritat a la teva vida perquè regni als teus negocis, a la teva família, al teu matrimoni, el viatge, el que estiguis visquent. I Salvador per què? Perquè estàs reconeixent que sense ell no pots, t'estàs rendint a ell. Una vegada, fa uns mesos, vaig parar una persona, diu, tienes que ponerte de rodillas y pedirle perdón al Señor. Dijo, ¿y por qué tengo que humillarme y ponerme de rodillas? Es que Dios me quiere humillar. Es que no, cuando te arrodillas, quan ens posem així en aquesta actitud, estem dient, Senyor, jo no puc més. Digue-li ara, Senyor Jesús, soc un pecador. Te rebo com a Senyor i Salvador de la meva vida i et demano que entris a la meva vida, que regnis als meus negocis, al meu matrimoni, a totes les àrees del meu cor. Si m'escrius en aquests moments aquest correu electrònic que apareixerà en pantalla o em truques als telèfons de Gospel Lleida Ràdio i Televisió, et regalaré un exemple totalment gratuït del Nou Testament en català o en castellà.